d'en Grey, de les 50 sobres d'en Grey. Mira, jo de moment et lligo, aviam, així, tu ben quiet, I ara com em faré estampar amb el cul si et lligo? Bueno, ja buscarem alguna cosa. Ai, quins nervis. Aviam com es feia això. Que això és una zona eròtica? Nena, que sent un soroll? No sé pas què passa. Qui deu ser? Que has sentit un soroll? No has sentit res, tu? A veure. Cap aquí. Xutron! Però què fots aquesta cabanassa aquí? Maribel! Calleu! Maribel! Pensa Santa del Carme! Tens un home a casa nostra! No crideu, que és el meu ligue d'aquesta nit. Però què vol dir el teu ligue? Si en Mimi ho sap, aquesta ve viure aquí. Ai, Déu meu, això serà la desgràcia. Maribel, mira, no te'n pots anar a casa seva, que Emilio es divorciarà de tu, Si no te'n vas cap a casa. Si precisament vinc a casa vostra per tenir una mica d'intimitat. No, Ves Maribel, Vés-te, marranó. Escolta'm, Si vulguis, no papi la mama, això. i tu no guarrindonga i aquí no volem guarrindongues. Vinga, fora de casa, fora. Però ara Ja ens espavilarem nosaltres. I què fareu? Jo ja no cal cotxe aquí, no res farem. Això farem. Què farem? Ara què fem amb Si aquest estàs noi? lligat aquí és perquè has fet alguna cosa dolentot, que Vera, no se sap, mira't a la cara, confiessa! Malvado! Tu, ara que tenim aquí li farem unes fregues. I si apaguem una mica? Va, sí, paguem-ho, va. Ja. Vinga amb tu, amic. Vinga, aquí! Passa, ai, mira, fem així. I si li fem pessigolles? Vinga! Ai, Asunción. Què, que han tocat el timbre? Ja, mira de mitja. Vamos a dormir? Tens timeta. Doncs anem. Va, anem. Té maco, després Aquí passes quedes, els vols. maco. Sí, Per apa, damunt. vinga, Apa. anem. Escolta'm. De nit, macos, apa. Demà de matinar, noia?